Continuen els treballs de millora als barris del municipi. Aquesta setmana destaquen les actuacions de reparació i substitució de voreres i pilons als barris del centre, el Mirador i Can Batlle. Algunes d'aquestes actuacions a causa del vandalisme. D'altra banda, també destaquen diversos treballs de poda i adequació de l'entorn, com els que s'han realitzat a l'espai per a gossos de la zona de l'aparcament central.